nens i nenes! Què tal? Com esteu? Bé? Jo també. Com que no puc sortir, vaig a tocar el piano. Voleu cantar una cançó amb mi? Com dieu? Sí? Bé! Mireu, és una cançó que es diu L'agulla, que va ser escrita per una senyora que es deia Narcisa Freixas. Algú de vosaltres segur que l'ha cantat a mi. Em sembla... Deixa'm pensar... L'any passat a la trobada coral que vam fer a Vic, alguns de vosaltres que fèieu amb mi coral l'any passat, la vau cantar. La voleu escoltar? Sí? Som-hi! Fixeu-vos a la partitura que la primera frase està marcada amb un color. Som-hi, doncs? I un tresor que no té fi és l'agulla, és l'agulla. Un tresor que no té fi és l'agulla de i superbé la primera frase. Ara trobaràs a la partitura la segona frase marcada amb un altre color. Ens hi posem? Vinga! I tan xiqueta, feina vol, feina voldrà. Per més feina que li doni, ella mai se'n cansarà. I per acabar, cantarem la primera estrofa junts, acompanyats pel meu piano. I un tresor que no té fi, més l'agulla, més l'agulla. Un tresor que no té fi, més l'agulla de cosir. Tan lluenta, tan xiqueta, següents estrofes. Ens veiem la setmana que ve. Adeu i cuideu-vos!